A la Copa Catalunya Amateur, l'Escala jugarà la final gràcies a aquest gol a plaer d'Henry Edgar en el minut 24 de partit. Els altempordanesos s'enfrontaran a la final al Reus Redis després que el Roig i Negre superessin el Mollerussa en un festival golejador. El primer minut, Alberto Delgado avançava els de Jordi Cortés, que doblaven l'avantatge amb el 0-2, obra d'Adrián Félix amb la punteta de la bota. Retallava distàncies Víctor Oribe, que culminava una bona jugada combinativa amb 5 minuts. En va tenir prou el davanter reusenc per fer el seu doblet personal igualar l'electrònic. Abans d'acabar una primera meitat desenfrenada, Pol Benito capgirava el resultat per als locals amb aquest gol. Genís Soldevila apareixia al 77 per donar guerra i enviar l'eliminatòria als penals. 10-9 en una tanda de molt encert, i diumenge viurem a Martorell a la festa del futbol català a la final a partir de 2:15.